Al Museu d'Art de Girona hi trobareu, a partir d'ara i fins a primers de gener, una exposició dedicada a l'artista Maties Palau-Ferrer. De fet, és una exposició que portem temps gestant-la i que veu la llum ara precisament en el marc de l'any Palau-Ferrer que se celebra a tot Catalunya. Vam treure dels nostres magatzems un dibuix d'un sol traç d'aquest artista que forma part del fons del diari Avui dipositat per la Generalitat de Catalunya en aquest Museu d'Art de Girona. Arrel d'aquest dibuix va ser quan vam contactar i vam veure aquesta oportunitat de dedicar una mostra de petit format a una de les seves tècniques més destacades i per les quals també serà molt conegut, que són aquests dibuixos d'un sol traç. Uns personatges molt evocadors i també molt característics de l'artista que després ella utilitzarà per traspassar amb tants altres dibuixos que s'han utilitzat sobretot per cartells i per elements de promoció, de difusió i de col·laboració amb entitats socials i culturals.